¿Qué pasa, Paracoche? ¿Qué pasa, Paracoche? Ara sí que són 3:45 del migdia i entrem a la versió ampliada de la nostra repassada Foro Coches. Avui ens extenem una mica més amb els temes que considerin, amb el tema que considerin Jair Domínguez. Parlaré només d'un, però vull donar-li una mica de bola a un tema que hi havia. Però és que em sap greu, no puc llegir cap resposta d'un tema que té 7 pàgines. Cap resposta que es pugui emetre a aquesta hora. Què em dius? A les 2 de la matinada, durant 7 potser. Pàgines estan dient coses improcedents. Coses d'un nivell... Bueno, clar, és que, aviam, és que el títol... El post es titula ¿Cómo puedo decirle a mi novia que se depile el papo? És que... Tenen uns problemes, de veritat, eh? De veritat, eh? I espera, voleu que us llegeixi? Voleu que us llegeixi l'explicació que ha fet ell? L'explicació. Sí. Sí. Que sort, perquè no ho havíem entès, eh? No. No, aquí estan rient més les noies que els nois. Però és que, clar, és que... Però allà ha posat el Forero Noted, ha posat un més 18 aquí, no? Vull dir que està molt bé, no? I després... Més 18 pèls, vol dir. Més... Potser més, perquè diu... Guarro. Pues resulta que mi novia... tiene el bosque del Amazonas entre las piernas y no sé cómo decirle de forma suave que tiene que talarse el papo. ¿Alguna sugerencia? Y si da un tema... No, ya está, Víctor, pro de rever. Si da un tema poc, un tema inocu, treuen autèntiques barbaritats. Imagineu-vos el que ha sortit d'aquí. És horrorós, eh? L'esprai barrejat amb benzina podria anar bé. Tant de bo que haguessin sigut aquestes respostes, Víctor. És una cosa tan horrible que parlarem del tema d'avui, sí, molt més light, a que veure. Es titula ¿Qué superpoder elegiríais? Molt bé, home, m'agrada aquest debat. Aquest està molt bé. A més, és una pregunta recurrent que tots ens hem fet alguna vegada. Sí. Sobretot perquè és molt de... Quan vas borratxo, tu què voldria? Bueno, si tinguessis un superpoder, què? Jo pot donar per 3/4 d'hora de conversa tranquil·lament, eh? Sí. Però quin superpoder volen tenir els surmanos de Foro Coches? A veure. Quins són? Mireu. El primer d'ells, molt relacionat amb el síndic d'avui, és... Mear vino. Depèn de la quantitat que en beguis, ho acabes fent, eh? Sí, i de com... surt xerès, crec. Sí, depèn de com tinguis els ronyons. També. Eh? També hi ha hagut gent que ha menjat molts rovellons i després s'ha pensat que pixava vi, però no és vi. Tampoc és que us estigueu dessagnant per dins, eh? A mi xavala li gusta. A la redacció tenim un a prop, que li va passar això. Sí, li va passar això. Va espantar moltíssim i diu, no, res, al final era el rovellons. Es va fotre un quilo de rovellons. Però abans del metge va anar a fer el testament, eh? Sí. Va anar a dir que em posin aquesta cançó el dia que em mori, etcètera. Sí, va ser terrible, eh? Un altre semblant. Semblava que la cosa no podia anar pitjor després de mear vino, i crec que sí, perquè quina fixació que tenen aquests nois. El següent és... Cagar oro. Os pelearíais por mi mierda, cabrones. Desearíais que os cagara en el pecho. Que trobo que és una filia bastant estranya, eh? Desearia, ell desitjaria que la gent desitgés que li fessin popó al pit. Sí. Oro líquido. Tenint en compte que seria or. Sí, seria or. Seria or i te'l podries endur a casa, que no taca l'or, eh? No, per això... No. Home, no, que si és líquid hauria d'estar en 1.000 graus, no? Clar, no ho sé, això. No sé a quina temperatura es desfà l'or, però si és sòlid, llavors, no sé, eh? No passa res. La sortida pot fer una mica de mal, eh? Sí. Si són lingots, les arestes aquelles... Perquè no es coneix encara d'un ésser humà que tingui l'anus trapezoidal, no? No. Va. No, com el joc aquells dels nens, que tenen l'entrada perfecta, perquè ell... Sí. Escolta, que hi havia una cosa. Sí. Hi havia un accessori anal... Ah, sí? Per fer figuretes, per fer formes. De veritat. En forma d'estrella. De veritat. Busco ara mateix candela i treu... Però no fossis Google Images. Que em fa por buscar, eh? Però com la peluqueria de Play-Doh. Que sí. Allò que feia... Bueno, que sortien aquella plastilina amb formes d'estrella, de xurro, de llacet... Que sí, que no m'ho invento, eh? M'estàs dient. Que sí, que... A veure, que jo no ho he provat, però jo... No. Jo he sentit gent que em parlava d'això, que era... Una advertència. Sí, una advertència. Però sí, era una cosa que et col·locaves allà dins i, bueno, endavant les risses, no? Sortien formes i estries. Sí, en forma d'estrella, tu, el que tu vulguis. És igual, Candela, deixa-ho estar. Bé, ja està, sí, perquè us explotarà l'ordinador. Escolta, si us penseu que els foreros eren uns megalòmens, uns bojos, esteu equivocats. Són gent amb poques ambicions. Tu li dius, quin superpoder querries tenir? Doncs mira, un tio diu, me gustaría poder tocar la guitarra como John Frusciante.
Ah, mira que bé. Escolta, el no... de Red Hot Chili Peppers, eh? Ah, és el de... És que no sí. sabia qui era pel, com, pel però, nom. No a em més, venia com, ningú. Me gustaría, com demanant permís al tio que ha plantejat el tema, no? No... Vull dir, no, no va més enllà. Tu, tocar com este, ja està. Ja seria feliç, home, clar. Està molt bé, està molt bé. Un altre que diu... Controlar la temperatura de la nevera. No sé si s'ha equivocat de fòrum o que és el superpoder que voldria, no? O sigui, potser mentalment, no? O sigui, com una mena de Doctor Manhattan dels sí. electrodomèstics. Imagina't, i tens aquell cos de blau fluorescent, però l'únic que pots fer, el teu puto poder, és controlar la nevera, no? Quina merda. Ja. Ha bajado un grado. Ha bajado dos grados. Sí. Sí. Congelador. Sí que amb la nevera hi ha el problema aquell, que a l'hivern refreda massa, sí. i mai saps si has de posar-ho més fort o més fluix. Sí. Més fort vol dir més fred o més calent. Clar. No t'aclareixes mai. Clar, no ho saps mai. No, saps mai. No, jo em poso molt nerviós, clar. La veritat. Home, i no m'estranya, jo ho entenc perfectament. Un altre forero diu... El superpoder de distinguir entre mujeres i travestis. Bueno, escolta. No, cada cop costa més, eh? No. Si ja, som, si ja eren pardos a la nit els gatos, ara ja no et dic res, tu. Sí. Altra cosa que ja et sigui igual, eh? Bé, també pot ser. Bé, un altre surmano diu... Hacer que la gente tenga diarrea a mi antojo. Ja, aquest és un superheroi malvat, eh? Dels dolents, sí. Home, sí, sí. Tu! Ja està. I clar, tu! I clar, tu! Els altres superherois amb aquells vestits de licra apretats... Oi, sí. Oi, oi, oi. Oi, oi. Quina desgràcia. Un altre xurmano amb poques pretensions es demanaria el poder de desenvolver los rulos de queso de cabra sin que se quede pegado el papel protector. Perquè t'hi pots estar hores, eh? Després traient el paperet. Ostres, quin drama, tu. Escolta, algú ha escrit, algú seriós, perquè alguns deien parar el tiempo, sí que de veritat que hi ha hagut foreros que han jugat el joc, no? Algú ha dit invisibilidad para poder ir tranquilo por la calle. Sí, sí, esto ja, imagina, ja, ja, sí, sí, ja, segur ja, que és per ja, això. No? Ja. I un, Anant pilotes, per anar-se. Sí. Ah, aquí està el tema, Epa. Perquè un forero respon, ir tranquilo, pero si te estarían pisando todo el rato, además del frío que pasarías por ir desnudo. Sí, sí, ah, no, no és un superpoder que s'amortitzi gaire, eh? Al que algú respon, i amb això ja ho donem per acabat, oye, que seas invisible no significa que te vuelvas subnormal. O sigui que es pot, fer, es pot ser invisible i potser amb una mica de robeta, eh? Una doncs bufana. Bé, doncs bé, són els superpoders que desitjarien per ells els forocotxeros i que sàpigues que ja hem trobat el Puppy Time Fun Shapes, eh? Que és aquest, aquests aparells que serveixen per fer caca en formes diferents. Gràcies, Jair. De res, nois. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.